Aquesta sí que és l'ampolla misteriosa d'avui. Què vol que fem avui, aquesta ampolla? Quo vadis, Bacus? Llegirem la primera prova. Diu, soc de Sant Llorenç d'Hortons, una vella finca anomenada La Figuera. D'alguna manera rendeixo homenatge al Penedès i la seva tradició agrícola de tants anys de cultiu. Em van crear a finals dels anys 90, a partir d'una sola varietat de cep. Per què era un repte fer un bon vi amb una sola varietat de cep? Doncs em sembla que li haurem d'anar a preguntar al Pedro, el nostre expert. Anem al seu despatx. Hola, Pedro. Ens pregunta l'ampolla que com es pot fer un bon vi amb una sola varietat de cep, que com és possible. Per començar, quin tipus de raïm és? Doncs, novetat de raïm? Espera un moment, aquí a la targeta. Ah, sí, mira. Diu, has de tenir en compte que la varietat de cep que em fa ser com sóc és el xarel·lo. O sigui que és la varietat de cep. En principi, és potser més fàcil elaborar un vi barrejant diferents tipus de varietat de raïms. Entre ells es conjunten, es donen tipus d'aromes diferents, llavors la manca d'acidesa que té un la porta a l'altre, llavors és més fàcil potser elaborar un vi amb cupatge, que se diu, barrejant tipus de raïms diferents. En aquest cas, ser un monovarietal de xarel·lo, no és que sigui difícil, sí que és un tipus d'aromes que es va buscar l'essència d'aquesta varietat. O sigui, és un tipus de vi que li aporta una rusticitat, un cos i una estructura totalment diferent a d'altres varietats. Llegim, doncs, la segona targeta. Molt bé, ara ja sabeu què toca. Amb els ulls tancats, tasteu tot el sabor del xarel·lo que corre per l'interior d'aquesta ampolla. Llavors, quan ja hàgiu tingut sensacions, podreu descobrir quin és el meu nom, que és tot un símbol. Què, Pedro? Tenim la gent preparada per la cata? I tant. Sí? Doncs vinga, endavant. Cap allà. Endavant. Què tal? Com esteu? Bueno, avui tastarem un vi una miqueta especial. Aquest vi, el que vol, és que us deixeu emportar. El primer que farem serà mirar el color d'aquest vi. Per fer un tast i tal, el primer que farem serà mirar el color. Sempre sobre un fons blanc, tombem la copa i mirem el color d'aquest vi. Aquests colors grocs pujats ens diuen que és un vi evolucionat dins de la seva vida. Ai. Els veieu? El següent que farem serà olorar, per mirar a veure quin tipus d'aromes ens deixa aquest vi. Ara descobrirem l'ampolla, a veure quin vi ens amaga aquest nom. Pedro, m'ha sorprès moltíssim aquest vi. Primer perquè no sóc bona entenedora amb vins, però és que li trobo un sabor a cava i m'ha agradat. No sé si és potser perquè... Segurament això és degut a que la varietat xarel·lo és un dels tres components típics i clàssics dels cavars. Possiblement sigui això, però realment m'ha sorprès moltíssim i molt recomanable fins i tot per prendre un aperitiu. Sembla molt bo per ser un vi blanc, té molt de cor, molt fi, m'agrada molt. Ho recomano a tot el món. Aquest cos segurament que li trobes en boca ve degut al temps que tenen les vinyes, que això té pinta de ser de vinya molt vella. Que és un vi que és
un gust molt afruitat i bueno, l'aroma aquest de les barriques i això pues, m'ha agradat molt. És fet amb barriques, està bé. Sí, sí, una bona combinació de fruita i fusta. Pot prendre en qualsevol moment entre amics, en una terrasseta o per menjar, mentre menges, a l'aperitiu, a un dinar, el que sigui. Doncs trobo que m'ha omplert molt la boca i m'ha recordat uns gustos com de gran celebració, no? Com aquells àpats amb la família, no? De memorables. No? I jo, o sigui, el trobo un gran vi. Un vi magnífic, m'he trobat. Realment m'ha agradat sobretot el que m'ha omplert la boca i m'ha deixat un bon gust, no? per menjar, per estar... Ara que ja hem resolt alguns misteris i que també hem fet la cata, anem a llegir la tercera targeta. I diu així: ara que ja sabeu el meu nom, m'heu de trobar un bon acompanyant, amb una taula ben parada. Quin seria aquest acompanyant? Doncs bé, em sembla que per resoldre aquesta pregunta haurem de parlar amb el Joaquim. Anem a buscar-lo. Joaquim. Hola. Hola. Què tal? Molt bé. Mira, tenim aquí un vi blanc Creu de la Vit, de Segura Viures. Ah, sí, ja sé quina és. Sí, mira, sí. Ens planteja la pregunta de amb qui podria maridar. Mm. Eh? Com ho veus, això? Molt bé. Escolta, aquest, el Creu de la Vit, saps d'on pren el nom? D'on? Precisament, la bodega està baix i el Creu de la Vit és dalt, està bé. És un clàssic, eh? Uh-huh. Ho dic perquè, vull dir, sàpigues que és un vi que ja fa anys i panys que està en el mercat. Uh-huh. El passa que ens és ho han explicat, eh? Ara... El passa que és un clàssic dels que perduren i perviuen, perquè avui dia serveix per tot. Xarel·lo, uh-huh. Varietat reina, extraordinari. És un vi que cal tenir-lo sempre a casa, jo el tindria sempre a casa. Doncs buscarem un bon restaurant. Sí, crec que el vi s'ho mereix. Parlarem amb un xef i... El vi és un vi extraordinari, millor dit, no cal fer-ne massa propaganda. Es ven sol. Doncs tot a punt per anar cap al restaurant. A veure on ens diu l'ampolla que hem d'anar. Diu: necessito la sensibilitat de l'Ariadna per fer realitat el maridatge ideal. Heu de seguir el fil d'Ariadna fins a Sabadell. Doncs cap a Sabadell. Crec recordar que el vi té com uns 6 mesos de barrica, amb el qual igual té uns aromes forts. L'obro bastant. Uh-huh. Un lleuger toc fumat. Sí, podria anar bé amb un plat, potser amb algun aroma fort, com podria ser algun plat a la brasa. Sí. Peix, potser. Més tirant cap a peix. El poc potser li podria anar bé. Mm. Sí. Acompanyant amb unes patates. Oliva. Oliva, un toc de fabra. Sí. Una cosa. Cítrics, plàtan. Olors dolces. El pop a la brasa. Podria ser una bona combinació. Molt bé.
Ja tenim el plat fet. Ara caldrà llegir a veure què ens diu la següent targeta. Anem a veure. Preciós, Divi, penso que la xef s'ha lluït, però ara caldrà que algú especial, una persona que hi vegi més enllà, vingui i ens tasti a tots plegats. Sòlids i líquids en harmonia. Però qui? Qui és? A veure. Si sortiu a la plaça veureu que hi ha un home assegut a un banc llegint un llibre. Ell és l'escollit. Doncs anem a buscar-lo. Sebastià d'Arbó. Sí, amb un misteri. Ostres, molt bé, sóc la Marta. Molt bé, Marta. Encantada. Ja saps que tens un nom bíblic. Sí que ho sé. Mira, et semblarà una cosa una mica estranya. Mira. Però la veritat és que aquesta ampolla ens ha conduït fins a tu. I ara ja entenc per què deia aquí a la targeta, perquè això és com una mena de gincana, que ha muntat aquesta ampolla. Deia que eres una persona especial que hi veies més enllà. Ara ja ho entenc. Ara ja ho entenc. T'explico una mica de què va això. Aquesta ampolla t'ha escollit perquè vol que tastis el seu contingut juntament amb un maridatge que han creat especialment, un plat, que han creat especialment per aquest vi. A veure, aquesta ampolla sí, a veure. És vi blanc. Molt bé. Què hi veus? Què hi veus de més enllà? D'entrada, ja va bé el vi perquè és fer una cerimònia d'homenatge al déu Baco, el déu del bri. Sí, el títol del nostre programa, Quo Vadis Bacchus. Sí, que també és el Dionisios grec. Per tant, el vi et col·loca en un estat d'interiorització, i a vegades d'efervescència, no? Que et transporta al més enllà. Per tant, el vi és bo. Doncs som-hi. Vinga, Sebastià. Hola, què tal? Molt bé. Vinga, a veure què tenim. Doncs? Vinga. Moltes gràcies. Ah. Molt bé. Estava això perfecte. Així. Perfecte. Molt bé. A mi m'agrada molt, l'alt. Gràcies. A més, el vi blanc sempre està fresc. Sí. Sebastià, és el moment, eh? Vinga. És el moment. Vindem, eh? Vinga. Anem a provar el de Ubat. D'entrada és molt olorós, és un vi molt olorós. Molt. I a la vegada suau, oi? Com afruitat, Afruitat. Evidentment, és suau. Curiós, no té agulla, No té agulla. No semblaria que té agulla. És suau i molt olorós i a més afruitat. Per tant, és un bon vi. Hem de felicitar. I què tal la combinació que han decidit, el maridatge? Perquè el vi blanc s'ha de menjar amb peix i, a més, el pop a la brasa no l'havia menjat mai, però em sembla extraordinari i, a més, és molt suau i és d'aconsellar. El vi és tota una cultura, la cultura del vi, s'hi ha de saber entrar. I el vi ajuda, realment, a que puguis assimilar millor el menjar. No solament les papiles gustatives, sinó a posteriori. Sí. Bueno, creus que ens aprovarà el creu de la vid, aquest maridatge? Sí, Li agradarà. Em sembla perfecte. Amb una mica de verdura. I llegim la darrera targeta. Diu així, proves superades amb èxit. Perfecte. I una vegada més el Quo Vadis ens ha deixat volar la imaginació, ens ha portat més enllà dels nostres sentits i ens ha deixat amb les aromes del creu de la vid. Esperem que vosaltres també en gaudiu.